No podem ignorar que, generalment, les persones migrants ho fan forçades per la impossibilitat de sobreviure en les seues societats d'origen, per causes de guerra, de dictadures, empobriment, de pèrdua de recursos, etc. Els centres d'internament per a estrangers, els Guantànamos europeus, perquè, igual que Guantànamo, són llocs tancats, obscurs, invisibles, són limbes jurídics on no se sap el que està passant, en els centres d'internament d'estrangers, on les persones immigrants es veuen privades de llibertat i de drets per algo que només és una falta administrativa. Retindre en uns llocs que, si no utilitzarem eufemismes, com això del centre d'internament d'estrangers, directament es diríem que són presons. Són centres que atempten contra la dignitat i la llibertat fonamental dels que intenten aconseguir una vida millor. Se'ls priva de la llibertat, però l'únic delicte que han comès és no tindre papers, és no tindre un permís administratiu o no haver renovat i ser permís administratiu a temps. Des d'Esquerra Unida, com dic, volem que les Corts Valencianes declaren el País Valencià com a un territori d'acollida, exempt de centres d'internament per a estrangers i estrangeres i de mesures atemptatòries als drets i la dignitat de les persones on no s'encoratgen les actituds xenòfobes i es respecten els drets de ciutadania dels seus residents. Volem, des d'Esquerra Unida, que les Corts Valencianes insten al govern de l'Estat al tancament immediat del centre d'internament d'estrangers i estrangeres de Zapadores. ¿Me puede decir usted para qué serviría cerrar Zapadores? No serviría para nada. Esto no es solo una política del Estado, es una política europea basada en legislación europea. Señora Albiol, nosotros sabemos que el mundo dista mucho de ser perfecto y en ese estar de acuerdo no estamos planteándonos ni remotamente votar a favor de su propuesta. Denunciar la práctica de determinadas conductas que no solamente faltan al respeto de las personas, sino también perseguibles, inclusive de oficio, cuando se vulneran derechos humanos. Pero no vamos a votar a favor de la misma. La puesta en marcha de los centros de internamiento son de obligado cumplimiento por aplicación de la directiva europea. La verdad es que no me esperaba menos del Partido Socialista, un partit que ha sigut autor i còmplice de la política de repressió als immigrants, de la política repressiva a aquells que busquen una vida més digna. I, evidentment, del Partit Popular no tenia dubtes perquè ja és de sobre coneguda la seva postura davant dels immigrants que, evidentment, només són bons quan venen així a fer ric a l'empresari de torn. En el CIE de Zapadores, en València, 9 hores tancats sense poder anar ni al quarto de bany. Un total de 21 celles que midixen 4 metres d'ample i 5 de llarg, on n'hi ha fins a 8 interns en 4 lliteres i es passen dins, com dic, 9 hores tancats, que han d'orinar en una botella de plàstic. Només n'hi ha 7 urinaris per a 120 persones, això quan no estan tancats en la cel·la. 7 urinaris per a 120 persones. No hi ha aigua potable. Veuen la llum del dia 2 hores al dia, ixen al pati 1 hora de matí i 1 hora de vesprà. Hi ha 6 dutxes per a 120 interns, aunque només estan operatives 1 hora i mitja al dia. No n'hi ha atenció psicològica, no n'hi ha tota l'atenció mèdica que es necessita, n'hi ha cel·les d'aïllament. Però què m'estan contant de que es respecten els drets humans al CIE de Zapadores? És que és mentida!